I a cada persona als EF dediquem un moment final per parlar d'aquesta proposta del dia, d'una proposta del dia. Parlem d'ecologia, d'acadèmia universitària, de creativitat i avui d'innovació amb el nostre col·laborador expert en innovació del màrqueting, Josep Lluís de Gabriel, que ens parlarà avui del neuromàrqueting. Josep Lluís, bona nit. Bona nit, Georgina. El neuromàrqueting, de què estem parlant? Bé, durant molts anys les empreses han somiat en saber què pensava la gent quan estava comprant. Possiblement pensem que som lliures, eh? Que quan anem a comprar unes sabates ho fem perquè aquelles sabates són les que necessitem o són les que ens agraden, no? Però en realitat el nostre cervell està avaluant moltes més coses. I les empreses avui utilitzen una eina com aquesta. Sí, què és això? Ja ho veia. Jo ara me la posaré pels nostres espectadors puguin veure una miqueta millor la idea. Sí. I en aquest moment, com ara m'esteu veient, en aquest moment hi ha un sistema capaç de saber al meu cervell quines parts s'estan activant. Això per què pot servir? Doncs ara imaginem que estic en una botiga de roba, i començo a veure tota una sèrie de col·leccions i puc saber amb aquest sistema si una determinada música, per exemple, a la meva generació ens pot portar algun record i això em pot portar a comprar una roba, doncs potser encara més esport, més juvenil. Perquè t'estimula, no? Clar, imagina't això, no? Que tu i jo estem ara en una botiga i sona una música que m'importa molts de records. I aleshores aquest sistema el que està permetent és veure si és la música adequada perquè a mi em porti un record que em faci comprar una roba, doncs potser més jove de la que em correspondria comprar en aquell moment. I això s'està fent servir avui en dia? Hi ha empreses que ho apliquen? Això aquí a Mataró, al laboratori de Bitlònia, hi ha un laboratori específic amb això, amb neuromàrqueting, hi ha molt poquets al món, però el que avui us volia aportar com a responsable d'aquesta secció d'innovació és el que ha passat en un festival de teatre a Argentona. Vols saber què ha passat? Què ha passat? Doncs moltes universitats d'arreu del món aquests dies han estat mirant Argentona. Per què? Doncs mira, el fet és que per primera vegada en un festival que es diu Sense Portes, un festival de teatre al carrer, que molta gent que ens està veient possiblement ha pogut anar-hi, es van col·locar una sèrie d'espectadors, en veurem alguns en fotografia, uns espectadors que portaven aquest sistema i el que es va fer és descobrir una cosa que es diu el botó de la compra. De fet, tu tens un botó de la compra. Sí? Tothom té un botó de la compra. Hi ha un botó, és una manera de parlar metafòrica, que fa que quan tu veus alguna cosa, hi ha un punt en el que tu l'acabes... Decideixes si comprar-ho o no, no? Exacte. I aquest és el botó de la compra. Per les companyies això és una gran cosa, és un gran objectiu, trobar el botó de la compra dels seus potencials clients, no? Doncs en el festival de teatre vam col·locar tot el públic allà, alguns amb aquest sistema, i vam fer que quan tu veiessis l'obra, doncs al final poguessis donar voluntàriament diners o no en funció de què t'hagi fet sentir aquella obra. I quin va ser el resultat? Ho diem? Sí, home. El resultat va ser molt curiós, perquè ens vam adonar que amb persones diferents, edats diferents, sexes diferents, doncs tot i que el contingut semblaria que és el que més pot fer que una obra agradi o no, com les obres es van fer més d'una vegada, vam poder veure que no era això. I contràriament al que podíem pensar, doncs el fet que en un moment hi hagués un error en l'obra i el personatge deixés veure l'actor i es creés una empatia personal amb el públic, tenia una incidència tremenda. És a dir, si un actor s'equivocava, tenia un petit error, i en aquell moment vèiem el cervell dels nostres conillets d'Índies com estaven... L'empatia, no? Exacte, s'estaven sentint a prop. I quan acabava aquell espectacle, deien, ara jo li vaig adonar alguna cosa a aquesta persona, és a dir, que se sentien... S'ho mereix perquè em sento com ell, no? Exacte. Tot això és realment bastant divertit, i una mica, doncs, sé que tenim poquet temps aquí en aquesta secció, no? Molt poquet, sí senyor. Ja l'ampliarem. I el que crec que hauríem de reflexionar, i per llançar preguntes també a l'audiència, no? La primera és reflexionar la força que tenen els sentiments en el món, com realment el món no el movem amb la raó. I potser això ens porta també a fer una reflexió personal, de dir, escolta, vols dir que som tan racionals com ens pensem? Com ens volen fer creure, no? Aquesta és una mica la idea, no? Una mica com a conclusió de dir, moltes vegades algú, fa uns dies vam fer un experiment d'una zona de vins en la qual vam col·locar música francesa. I la gent, majoritàriament, va augmentar la compra de vins en francès. I quan els hi preguntaven, escolti, vostè, Georgina, per què ha comprat aquest vi francès? Deia, oh, perquè França té uns grans vins. I miràvem i dèiem, bé, però avui nosaltres sabíem que s'estaven venent 10 cops més vins francesos.
interessos. Per tant, era una qüestió de neuromàrqueting. Molt bé, doncs Josep Lluís de Gabriel, moltíssimes gràcies per aquest apunt molt interessant, un tema, doncs sí, ampliar, realment curiós. Gràcies i fins ben aviat. A vosaltres, moltes gràcies, bona nit. Bona nit. I doncs res, bona nit, recordeu que ens podeu trobar a través de les xarxes socials per Persones F. Busqueu-nos així de fàcil, Persones F, i ens trobareu a qualsevol de les xarxes socials que més s'usen en aquests moments. Ens veiem d'aquí una setmana. Bona nit.